La Cecília, sola, està sentada a prop del balcó llegint. És una noia magra i pàl·lida, molt nerviosa, morena i petita. Vesteix i va pentinada amb molta negligència i originalitat. Després d'una pausa, se senten pujar les escales enmig d'un gran silenci. Què hi ha? Un servidor de vostè, Cecília. Vostè? Benvingut sigui. Gràcies. Està sola? Sola, llegint. Vol que em retiri? I ara? Per què? Que ve de les pregàries. Bé, ja sap com soc jo, així, feta la meva. Em pensava que la trobaria sola. És natural. No ha quedat ni una ànima al poble, excepte vostè i jo i un vell. És una cosa tonta, si vostè vol, però també és commovedora. Sí, és una cosa tonta, estúpida. He pujat al turó del Calvari i he vist passar també una gentada, polsosa i afligida. Hauria dit que damunt d'ella pesava un càstig del cel. Els meus pares m'hi volien fer anar. No sabem prou com detesto aquestes comèdies religioses. I, no obstant, me pot creure, Cecília, era un espectacle realment poètic. Sí, ja ho veig. S'ha deixat emocionar, com sempre. No, en aquells moments no hi he pensat en això. Quan un comprèn que una cosa és falsa, és absurda, no sé per què commoure's amb ella. Valdria més combatre-la. Vostè, Cecília, em fa l'efecte d'una àliga tancada en un galliner. I que un dia, quan ningú s'ho pensarà... Oh, el dia que jo faci la gran volada.